La sanació prànica és una tècnica energètica natural per sanar-te a tu i als altres, i és també un pont cap a l'espiritualitat. Amb la sanació prànica no només aprens com funciona el món subtil i de les energies, sinó que també practicarem la meditació en cors bessons. És una meditació per portar pau i amor a la terra, no només per les persones que coneixem i del nostre voltant, sinó amb aquest altruisme, no? De poder-lo portar a tota la terra, a tots els éssers. I la sanació prànica també és un camí que et pot ajudar a desenvolupar-te a nivell espiritual, a poder tenir més connexió amb la teva ànima superior. També és la porta d'entrada a tota una pràctica que es diu Arhatic Yoga, que és específicament un camí de creixement espiritual. Si t'ha agradat aquesta explicació de la sanació prànica, doncs l'he fet des del punt de vista del xacra de la corona i probablement doncs, és un xacra que tens força desenvolupat i que és un bon recurs que tens a la teva vida. Gràcies.